A veure, jo crec que els partits polítics catalans en aquests moments han entès quina és la demanda popular, si no Convergència i Unió i el president Mas no estarien fent el que fan, és a dir, no es pot dir que els partits no estan fent cas o no estan escoltant el que digui la gent, ho estan escoltant, la majoria ho estan escoltant, i els que no escolten aquesta majoria estan escoltant a la minoria que demana el contrari. Per tant, jo no tinc una visió crítica del que fan els partits. A la societat civil li pot tocar mobilitzar, intentar pressionar, però la societat civil no pot decidir si hi han d'haver eleccions o no hi han d'haver eleccions, ni quan han de ser, ni com s'han de fer. Això és una qüestió que és una responsabilitat pròpia dels qui han estat elegits democràticament, que són els que han de prendre aquestes decisions. A vegades sembla que aquests límits en la relació es confonen i es trepitgen, i em sembla que seria un error que això s'accentués. La societat civil té un paper molt rellevant, tant la que està a favor com la que està en contra de la independència, i ha de fer els seus gestos de mobilització. Els partits responen i tenen estratègies de caràcter diferent, però no només pels interessos partidistes, perquè a vegades parlem dels interessos partidistes com si fos alguna cosa negativa. Els partits han de tenir interessos partidistes, si no, no serien partits. Interessos partidistes vol dir que tenen una manera d'entendre el procés o una manera, un calendari per fer les coses, i pot ser que un partit pensi que això s'ha de fer amb temps i amb no sé quines garanties, i que un altre partit pensi que això s'ha de fer d'avui per demà i s'ha d'entrar en una confrontació més directa. Això és legítim, per això en votem uns i uns altres, i per això convé que hi hagin els diferents partits. I seria un empobriment de la vida política, exigir una mena d'unitat, que eliminés la diferència. Jo crec que l'única unitat que és valuosa és precisament la que es fa des del desacord, perquè si no l'unitat dels que ja estan d'acord és una absurditat des del punt de vista polític.